Son un Juan, l'Aina, la Blanca i jo, el Nil. I us venim a presentar un petxacutxa a seus autocans. Espero que us agradi. Què són els volcans? Un volcà és una estructura geològica per la qual extreu magma de l'interior del nucli, que en sortir d'exterior es converteix en lava. Com es forma un volcà? En acumular-se les roques i els diversos materials a altes temperatures, sorgeix de l'interior del volcà en forma d'erupció. Pas d'un volcà. Cambra magmàtica, magma, roques i materials fosos que hi ha dins del volcà. Con volcànic, és l'elevació del terreny formada per materials emesos d'un volcà. Xamanella, tub per ensorrar el magma. Cràter, obertura superior d'un volcà, d'on pot sortir fum, lava o altres materials. Tipus de volcans. Els volcans es poden classificar de diferents maneres, segons la forma, la mida i el conducte per on surt el magma. Volcanià. Les seves explosions solen ser explosives i formen grans núvols de cendra. No. Hawaià, la lava que és a port. És un volcà típic de Hawaii. Pelea. La lava està molt pressionada i sobrepassa els costats. Les erupcions d'aquest volcà són molt destructores. Estrombolià. Es troben a Itàlia. Les seves explosions són violentes, rítmiques i contínues. Noms dels volcans més famosos. Vulcano. La gent de l'època creia que tot el foc del món s'extreia d'aquest volcà perquè les seves erupcions eren impressionants. Kilimanjaro. Es tracta d'un volcà apagat, però que ha donat lloc a la muntanya més alta d'Àfrica. Stromboli. Les seves erupcions solen ser violentes i destructives, però no treu gaire lava. Normalment forma cràters tan grans que els diuen calderes. Està situat a Itàlia. Vesuvi. És l'únic volcà actiu del continent europeu. Està situat a Nàpols, Itàlia. Kilauea. Aquest volcà està entre un o dos anys de repòs sense cap erupció. Teide és la muntanya més alta d'Espanya. Es troba a Tenerife, a les Illes Canàries. És un volcà inactiu de 3.700 metres d'altura. Popocatépetl, el seu nom vol dir muntanya que treu fum, i està situat a la zona central de Mèxic, amb una altitud de 5.450 metres. Actualment està activat. Etna. Està situat a l'illa de Sicília, a Itàlia. Hi ha molts turistes que aprofiten la visita a l'illa per apropar-se a veure'l. Fujiyama, situat al Japó, està inactiu. Karakatona, està a Indonèsia, en el 1883 va produir una erupció volcànica. Muntanya Pelada, és un volcà actiu, dins grans d'illes de les petites antilles del Carib. Volcans de Catalunya. A Catalunya hi ha dues zones volcàniques importants. Una es troba a la comarca de la Selva, als voltants de Nazaret de la Selva, i és molt coneguda per les seves fonts termals. L'altra es troba a la Garrotxa, pels voltants d'Olot. Aquest últim és més important a nivell europeu. Per fer aquest petxacotxa té la informació de la Wikipedia, les imatges del Google i també d'aquestes webs. Espero que us hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció.